Hola a tots, això és Top Spin 3. Estem amb la sèrie dedicada a la nostra tenista Elisabeth Steiner, que ha començat molt malament i està seguint molt malament la segona temporada. No ha guanyat encara res de res. Quan dic res de res, és res de res. Ha participat ja en uns quants tornejos menors i de moment encara no n'ha guanyat cap. Perquè com veiem aquí, els 4 primers tornejos que ha jugat ha estat eliminada en primera ronda. I això que li he fet un entrenament intensiu per intentar pujar-la, penso que està a 61 més o menys ara, per intentar que estigui una mica més a l'alçada. Però tot i així, encara no arriba. En l'últim partit de l'Open de Houston va ser eliminada per un 4-2 i 3-1 per la... Deia que era Macedònia, no era Macedònia, he mirat i és de Montenegro, la Musovic de Montenegro, que la va eliminar per 4-2 i 3-1 sense que l'Elisabeth tingués cap opció de trencar-li el servei i per tant d'aquesta manera és impossible. Si no es trenca el servei en cap moment, doncs això és derrota segura, derrota assegurada. Així doncs bé, de moment em nego a seguir-la entrenant. L'Elisabeth ja l'he entrenat molt, li he fet jugar tornejos fora de carrera perquè guanyi experiència, li he fet pujar els atributs perquè estigui més o menys a l'alçada de les rivals que ha de tenir. Hauria de poder guanyar. Si no guanya, aleshores ja potser deixarem la sèrie aviat. Però jo crec que ara, si no s'avança, ara la cosa està equilibrada. Està difícil, perquè està molt difícil. Amb el nivell de dificultat normal he hagut de recuperar molts punts, he hagut de fer-li guanyar molts punts d'atribut a l'Elisabeth, l'he posat a 61, que estava bastant baixa, però tot i així encara no pot. Però ho haurà de tornar a intentar. Ens en anem a Casablanca, farem l'Open de Casablanca i que passi el que hagi de passar. Tornarem a picar a veure si aconseguim alguna cosa. Emparellaments. Ens toca aquesta que és d'Estònia, l'Estònia Emma Palmaru, i després doncs els que toquin. Hi haurà tenistes molt bones. Aquí el nivell és brutal, Ja ens avisaven que aquí ara la cosa es tornava molt difícil. L'Elisabeth aquí està patint molt. Aquesta és 64, té molts 70s. Però hauria de ser derrotable, aquesta Estònia. Però ja veurem si l'Elisabeth és capaç, perquè està molt justa, molt justa, molt justa. El disc, diu. A veure si aquesta Estònia doncs està més o menys dintre les possibilitats de victòria de l'Elisabeth. I de moment començarà responent al servei. A veure què tal juga l'Estònia. De moment juga bé. Ja li ha fotut un ace. I fàcil, Li ha fotut un ace fàcil, perquè el servei era lent. Tot i així, l'Elisabeth ja s'ha entrebancat en el primer punt. Mal presagi. Ja van segon, ja van dos. Elisabeth o es desperta o se'n va cap a casa d'aquí res. .30 ja, Això és una falta. Bueno, bé. Bé. Sense grans proeses, però bé. 30-15. El servei és bo, El servei d'aquesta i aquesta és forta. I l'Elisabeth no tenia cap possibilitat. L'han tret de la pista. Això ho fa ella també. L'ha tret de la pista i no hi ha hagut manera. Vale.
Ara ja guanya l'Estònia, ja guanya aquest primer joc, sense dubte. És molt ràpida per l'Elisabet. L'Elisabet no pot, no podrà. L'Elisabet, si no pot ara arribar a les pilotes de la seva rival, quan estigui cansada, què? Ja va perdent. Ha perdut el primer joc i no és capaç de guanyar el seu. Ja està. Ja ho veig. Ja veig com acabarà això. I ella potser ho ha vist també. Aquesta mirada que ha fet cap amunt. Ja veig per on va la tendència. Ja veig per on va la tendència. No pot. No pot de cap manera, Elisabet. No pot. I està en el seu servei, i ja està l'altre. Està... Bueno, aquest per fi l'ha fet. Però no és bo, perquè l'Elisabet està a la defensiva en el seu propi servei. I això ja no és bo. Està un 15-30, Està servint ella. I està, en teoria, ara fresca. I a més, està tirant molt malament. Està tirant pilotes massa fàcils. Que òbviament les torna totes, l'Estònia. No és capaç de tirar pilotes fortes, Elisabet, no sé per què. Deu ser efecte del nivell de dificultat. Perquè és que una altra cosa... Mira, ha entrat... Un punt molt lluitat, molt treballat. Que marca una mica, és representatiu del que és aquest torneig per a l'Elisabet ara. Un torneig que fa molta pujada i que cada punt s'ha de guanyar lluitant d'una manera implacable. Out! 40-30. A veure, ara té possibilitat de guanyar el joc, Veurem si està preparat per guanyar el joc. Ara sembla que va millor. Està jugant fatal una altra vegada. Anava a dir que estava jugant millor, però acaba de fotre una cagada com una casa. Ara, per fi, ha fet un punt una mica acceptable i té avantatge. Però és capaç de perdre l'avantatge i de perdre el joc, I de la manera que està jugant últimament... Bé, encara gràcies. Encara gràcies que l'ha guanyat, Perquè és que el veia perdut, De la manera que està jugant... Bueno. Això és tot just per igualar, Perquè ara torna a servir l'Estònia i això vol dir patiment.
15 love. Bé. Ara, per fi. 15 all. Aquests punts ja són... ja fan patir, Però bé, de moment la que està corrent és l'Estònia i això, com mínim, ja és un què. 15 iguals, torna a servir l'Estònia. Un servei lent. Elisabet que intenta buscar les bandes, però aquí no arriba. Hauria d'haver arribat aquí. Aquí hauria d'haver arribat, no sé per què no ha arribat. ...15 i això segueix molt malament. Elisabet que no arriba pràcticament. Bé, s'ha salvat pels pèls. 30 all. S'ha salvat pels pèls, perquè l'Elisabet estava perdent energia d'una manera exagerada, Cada vegada es movia molt més lent. Bé, 30 iguals. Torna a servir l'Estònia. I l'Elisabet que no sé què coi li passa. 40-30. Tenia un servei que el podia tornar bé i el més fàcil va i el falla. No sé com ha arribat. Mira, aquest no sé com l'ha fet aquest punt. Sí, perquè l'Estònia està una mica pesada i es veu, està una mica feixuga, està cansada i això, doncs bé, s'ha notat una mica. 40 iguals. I ja té avantatge. Palmaru ja guanya. Aquí l'Elisabet ha estat una mica més a prop del break, però ja se li escapa una altra vegada. Veus, l'he escapat, ho sabia. Palmaru leads 2 games to 1. No ha aconseguit trencar-li el servei. Aquí ha estat més a prop, però no ha pogut. A veure si ara pot recuperar el terreny amb el seu propi servei. Esperem que sí. Love. Qui ha pogut. 15-0. Bé. Ha mantingut el tipus. Elisabet aquí.
Però recordem que està a la defensiva. Està a la defensiva i està intentant recuperar terreny. Si no ho aconsegueix, perdrà el set aquí. 30-0, això sí que està bé de moment. On va? Se n'ha anat a la quinta punyeta. Se n'ha anat a la quinta punyeta. S'ha sortit del camp i ja està, i això ha estat la cagada. A veure, 30-15, a veure si encara perdrà el set aquí, Sí, encara perdrà el set aquí. Està fent cagades. Tenia un 30-0, ja l'està remuntant. La Palmaro, que és capaç de guanyar el set aquí. L'Elisabet està llançant punts de manera pròdiga. Ja està. És que perdrà el set, ja el veig. Està remuntant de manera tremenda l'Estònia. I ara la liquidarà. Bé, encara no, però... Encara no, però... Déu-n'hi-do. Sí que l'Elisabet baixa una mica la guàrdia. L'Estònia té una capacitat de recuperació increïble. Bé, ho ha aconseguit. Ho ha aconseguit l'Elisabet. In extremis, quasi, Ara perquè, mira, perquè està fent córrer a l'Estònia i això li dona una mica de temps. A veure si aconsegueix mantenir aquesta línia. Ui. Ui, l'ha tornat encara, no sé com, perquè no ho he vist. Aquesta també l'ha tornat. I acaba de guanyar amb aquest punt desesperat. Jo el veia perdut. Això, ja ho veia perdut. Ha tornat, no sé com, i a més és suficient alçada perquè la Palmaro, que estava en xarxa per rematar, se li hagi escapat. Ha estat un cop de sort, això, Però sí, com sigui, de moment ha salvat el partit, el set, perdó. Comença el tercer joc amb servei de l'Estònia, que comença forta, forta. 15 love. .0 de moment. I a 30-0. 30 love. L'Elisabet, que no aconsegueix trencar el servei de cap manera. Ni ho aconseguirà, Bueno, 30-15. ha fet un puntet. Que tal com estan les coses, no és poc. No és molt, però tampoc no és poc.
30-15, Encara va per davant l'Estònia. L'Elisabet que se'n va fora del camp. 30 all. Quina fallada més estranya. Ha estat un regal, això, Un error no forçat. Un altre. Està una mica... Ui, quin resto més mal tornat. Aquesta no sé com l'ha tornat. I aquesta l'ha tirat fora l'Estònia. Un altre regal. Ha fet molts errors l'Estònia en aquest joc. I gràcies a això ara l'Elisabet té una opció de break. Que no sé si és l'única que té. L'única que ha tingut, de moment. Però ja l'ha perdut. Poc li ha durat. Quaranta iguals. Ui. Cagada aquí important. L'Elisabet que no aconsegueix. No aconsegueix el break. Se li torna a escapar. Se li en va. I se li en va del tot. Palmaru leads 3 games to 2. Ha tingut l'opció de break l'Elisabet aquesta vegada. L'ha perdut. I no l'ha pogut recuperar. Ara té el servei i s'hi juga el 7, amb aquest servei. I no sembla que s'ho jugui perquè no està jugant amb moltes ganes. Ja comença a perdre. Love BBP. Sembla que no guanyarà això. Està massa insegura. Molt insegura. Molt lenta. Bueno, l'altra també ho està. Perquè aquesta també ho està. Perquè l'Estònia també està insegura. Cansada. I feixuga, perquè l'Estònia, ara no recordo, però se la veu robusta, però se la veu amb pes. Una tenista de pes. Bona aquesta. Llàstima que la reacció ha estat tan lenta. Aquesta millor. Aconsegueix l'Elisabet aquí. Amb grans dificultats, tot s'ha de dir. L'Elisabet està... no està dominant, però no domina, pràcticament. Aquí sí una mica ha agafat una mica la iniciativa, però molt poqueta. 30-15 és molt poc. És molt poc avantatge, això. I a més se'n va cap endavant. Cosa que ella no li va gens bé anar endavant. Segueix el combat. Elisabet que ho intenta una i una altra vegada, però l'altra encara arriba. Resisteix moltíssim l'Estònia. L'Elisabet també, però l'Estònia més.
arribant a tot l'Estònia, però a tot, Fins que al final la caga. 40-15. Un altre punt d'aquests duríssims. Les dues tenistes encara estan combatives. Però en aquest cas ha estat l'Estònia la que ha fallat. Però tot i així l'Elisabet no aconseguia fer el punt, L'Estònia ho estava tornant tot. Ara això sí, l'esforç que li ha costat, això ha estat brutal, perquè se la veu molt cansada. I ara sí que em sembla que no arribarà. Un punt esgotador a l'anterior. L'Estònia ha perdut. L'Elisabet aconsegueix recuperar el terreny, arriba amb el tie break, però aquí pot passar qualsevol cosa ja. Bé, han començat l'Elisabet amb un puntet, que és un bon principi per un tie break. Serveix l'Elisabet. Que de moment va mantenint, es va mantenint, aconsegueix el 2-0, important. Ha fet córrer a l'Estònia, que això és crucial també. L'ha de mantenir cansada si vol tenir alguna oportunitat. Té un altre servei l'Elisabet, important aquest servei. L'Estònia està molt cansada. Aconsegueix 3 punts, tercer punt l'Elisabet. Aquest també molt important. I molt ben jugat per mantenir l'Estònia esgotada, perquè ara li ve els dos serveis de l'Estònia, mini break, i l'Estònia està molt cansada. A veure si... Molt bé, l'Elisabet, llàstima. 3-1, player 1. Es recupera, l'Estònia. Bé. 4-1, player 1. L'Estònia ha intentat pujar a la xarxa, però no estava prou recuperada. Ho ha intentat, però no estava prou recuperada. Bé, ja està fet el mini break. Ara venen dos serveis d'Elisabet, que va guanyant 4-1. Molt important això, molt important aquest punt. 5-1, player 1. Importantíssim aquest punt. Tots ho són, però ara més, perquè Elisabet necessita tota la confiança que pugui, perquè el partit el té difícil. Ha d'intentar no perdre ni una oportunitat. Aquell estava arribant, 6-1, player 1. Se n'ha anat fora de la pista, però estava arribant, Bé, ara ve el mini break. L'Elisabet només ha de fer un punt.
per guanyar aquest set. Veurem si el fa, perquè això està complicat, 6-2, player 1. Està complicat. Anat a servei de l'Estònia. Serà capaç de guanyar-ho aquí l'Elizabeth o s'haurà d'esperar el seu servei? Ja tenim la resposta. 6-3, player 1. Tancar el servei és molt difícil. No sé com ho ha aconseguit abans. Bé, ara té... Espero que no ho perdi això ara, perquè ara ho té bé. Té millor que mai ara, per guanyar el set. Esperem que no l'espifi. Bé, ja està. Ja ha regalat la Palmaro. First set, player 1. Player 1 leads 1 set to love. Brutal aquest primer set, L'ha guanyat l'Elizabeth per fi, ha aconseguit guanyar un set. El primer set que guanya en aquesta nova temporada, guanyat a pols, guanyat amb gran sofriment. Ja es veu que ha costat, i ara serveix la Palmaro, segurament amb ganes de revenja. Ui, l'Elizabeth encara ho ha tornat, això, I això també encara ho ha tornat. I això encara ho ha tornat, però això ja no. 15 love. Això potser no ho hauria d'haver fet, perquè ara s'haurà cansat. S'haurà cansat de mala manera, després d'aquestes corredisses. A veure, valia la pena intentar-ho. Es podia haver guanyat, Però ara pagarà el preu l'Elizabeth d'això. No veiem el ritme cardíac, però segurament està ben alt. Ben jugat. 15 all. Ben jugat. Ara és l'altra la que ha hagut de córrer. I la que té el ritme cardíac pels núvols. Fins al punt que no ha pogut tornar aquest resto. 15-30. I n'era un resto complicat, però no l'ha pogut tornar. Està cada cop més esgotada l'Estònia. A veure què tal. Està molt esgotada l'Estònia i l'Elizabeth, en canvi, encara està combativa. Però aquesta vegada no ha pogut. Aquesta vegada l'Elizabeth no ha pogut. Trenta iguals. Molt cansada, molt al màxim, l'Estònia. Ha fallat i tot. 30-40. L'Elizabeth no estava molt fina tampoc, Aquí no ha estat gaire encertada. Però l'Estònia ha calculat aquí malament i s'ha quedat a la xarxa, ha deixat la pilota. Se la veu molt cansada, l'Estònia ja, però l'Elizabeth també ho està. I té un altre punt de break. Que bo aquest resto. Llàstima. Deuce. Llàstima aquí. El resto l'havia fet bé. Però la fatiga
es deixa notar per les dues bandes. 40 iguals. Ha perdut l'oportunitat l'Elisabet. No sé si... Mira. Perquè aquella també està... Player 1. Perquè la Palmaro també està fotuda, Ja se la veu, super suada. Molt ben jugat. Game player 1. Player 1 leads one game to love. L'Elisabet ha mantingut el tipus. Aconsegueix per primera vegada un break, aconsegueix trencar-li el servei a la Palmaro. I ara serveix l'Elisabet amb bones perspectives de victòria si no fa cap cosa rara. Tot i així, els punts són molt difícils. Ara, hòstia, s'ha passat. Llàstima. Love 15. Anava bé, Si no se n'hagués anat, anava bé. Bé, de moment ha perdut el primer punt. 15-0, 0-15 en favor de la Palmaro. Però l'Elisabet recupera. 15 all. Iguals, torna a servir l'austríaca, que segueix en bona forma de moment. De moment es va mantenint. Tercera pilota. Bueno, una altra pilota. És la quarta en realitat perquè és 30-15. I de moment li està posant bastant fàcil. No li posa de moment difícil, no, l'Estònia. Ui! Es recupera l'Estònia. Elisabet que se'n va cap endavant. No ha pogut aquí. 30 all. Ha recuperat aquí l'Estònia, mantenint el tipus. L'Elisabet ha estat incapaç aquí de superar-la. Això ha estat un esforç important per l'Estònia i per l'Elisabet, clar, perquè les dues estan ara mateix. Però la que guanya és l'Elisabet aquí. 40-30. Bé, 40-30, bona possibilitat d'Elisabet per guanyar aquí el joc i posar-se per davant. Corre, corre. Vinga, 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 vinga. Bé, va salvar. Player 1. Perquè l'ha tirat fora. Player 1 leads 2 games to love.
Bé, va bé. L'Elizabeth està mantenint el tipus. Ha guanyat el joc del seu servei. Ara li ha de dir bé el servei de l'Estònia. Complicat serà això. Ja es veu. 15 love. Però abans l'Elizabeth ha fet un break. Ha trencat el servei. Ho podria tornar a fer. No sé si serà possible, No. Ha estat a punt, de tocar-la, però no ha pogut. Es recupera una mica l'Estònia. L'Elizabeth, en canvi, està molt feixuga. Aquí ara ho té molt difícil. L'Elizabeth ho té superdifícil, està molt feixuga. No podrà. Aquest servei no el pot trencar ni que vulgui. Està massa cansada l'Elizabeth per trencar aquest servei. Que veus és que és impossible. Ha tornat, però és que està supercansada. Cada pilota d'aquestes la deixa fora de combat. Player 1 leads 2 games to 1. Tot i així, encara té la iniciativa, Elizabeth. Aquell break que ha fet al principi ha estat fonamental. Ara falta que no perdi aquí, que ara té una bona possibilitat de guanyar el partit. Ja n'ha perdut el primer punt. Love 15. No serà fàcil, L'altre no li posarà gens fàcil. L'Elizabeth s'haurà de guanyar cada punt a foc, perquè l'altre no li posarà gens fàcil. I ella mateixa, ja ho veiem, està cansada. Ho intenta una i una altra vegada. Fora. 15 all. Tot és al màxim de pulsacions. El moment és tens. Però de moment l'Elizabeth porta la millor part. 30-15. Porta millor la fatiga que la Palmaru. Que ja veiem que està cansada i esgotada i segurament desanimada perquè ha de remuntar molt. Elizabeth, que està lentíssima. Lentíssima, però lentíssima, Que no sé com arriba a aquestes pilotes. No sé com s'ha pogut recuperar. Llàstima. 30 all. Tan bé que li ha anat. S'ha recuperat de manera excepcional. Podia haver guanyat en aquest moment, però ha calculat molt malament. I és una llàstima perquè ha fet una recuperació importantíssima, perquè estava a punt de perdre. Ha salvat 2 o 3 pilotes que estaven pràcticament insalvables. 30 iguals. Tensió màxima. No pot. 30-40. No pot.
No pot, Té pilota de break ara. Té pilota de break ara punt de break ara l'Estònia. El salva Elisabet brillantment. Aquí, molt ben tirat aquest. Quaranta iguals, segueix la tensió, màxima igualtat. Gran fatiga de les dues, que s'hi juguen moltíssim. L'Elisabet que s'hi juga el partit, guanyar el partit aquí. Bueno, és l'altra la que s'hi juga el partit, Finalment, Advantage player one. És l'Estònia la que s'enfonsa i falla. El duel és ara encarnissadíssim. Elisabet ara té un punt de partit. I el converteix brillantment en victòria. Per fi ho ha aconseguit. Per fi ho ha aconseguit l'Elisabet. Quin partit, duríssim. Un partit merescuda victòria. Ara això sí, l'Elisabet està brutíssima. Aquest és un dels punts de l'Estònia. O sigui, com sigui, ho ha aconseguit. Elisabet ha aconseguit aquesta victòria, que li dona una mica d'experiència, bastants punts desbloquejats, però una mica d'experiència, no gaire. Una victòria, diria jo, inesperada. A veure si amb això dona per... És que ara veiem que les característiques més altes ja necessiten 150 punts d'experiència. No es poden pujar. I pujar això no val la pena. Prefereixo guardar els punts d'experiència i pujar el que interessa. Bé, capítol llarg, perquè el partit ha estat molt llarg. Encara podia ser més llarg, perquè es podia haver allargat a un tercer set. Podien haver hagut més jocs, perquè aquest s'ha guanyat 3-1, però l'Elisabet podia haver tingut més problemes. I aquí en aquest segon set, si hagués recuperat l'Estònia, hagués costat molt més, i després fins i tot podíem haver arribat al tercer set. De moment, en cap cas s'hi ha arribat. Aquí sí, hi ha hagut... El tercer set és un tie break. Hi ha hagut alguns partits que hi han arribat, altres que no. L'Elisabet no hi ha hagut d'arribar en aquest cas, però això es podia haver allargat moltíssim. O sigui que em temo que els vídeos a partir d'ara seran llargs. No hi puc fer res per impedir-ho, perquè clar, fer dos vídeos amb el mateix partit, no sé si ho faré. De moment aquest l'hem fet tot sencer. Si veig que s'allarguen, potser faré meitat i meitat, i farem vídeos d'un set, perquè és que vídeos tan llargs tampoc no m'agrada fer-los. Pesen molt i després també es fan més pesats a l'hora de veure'ls. Per tant, de moment deixarem aquest capítol aquí, que ja és prou llarg, i en el següent anirem a la següent ronda de l'Elisabet, que ara ha de jugar contra una tenista boníssima, la Elis, que aquesta sí que ja no serà com aquesta anterior. Aquesta serà molt més bona en quant a atributs i per tant aquí l'Elisabet sí que patirà de valent. Però en fi, de moment ha aconseguit alguna cosa ja. Així doncs, fins al següent capítol.